és una pell socarrimada i és una llengua que no tasta gras. Clatell pelut i la gorra enfonsada fins al nas. Samarreta de plom, cul de cabàs. 4 dents que s'escapen vironeres d'un trosset de bigoti atapeït. Ulls amb un pam d'ulleres i unes ungles més negres que la nit. Luart, cos rebaixat, furtó d'esquerp, peus seguidors de totes les tresqueres, cridaire, mentider i home de bé. Luart el mariner. Més sec que el boll, més pobre que una rata entre els xiulets i les cançons s'esmuny. Si peta la batussa i la bravata, no correrà molt lluny. Li fan por el ganivet i el cop de puny. Més avesat a somiar i a riure, no està per fressa el mariner Luart. I si li deixen una bota lliure, per ell no es fa mai tard. Si el cor de les misèries se li estripa, amb un traguet ja ha posat oli al llum. Grata amb les ungles un rebrec de pipa que sutja i queixalades i ferum i va xuclant el fum. Tot aclofat en el seient de boga, palpa les cartes amb els 5 sentits. El rei, l'as, el cavall i la groga li fugen dels dits i dringa el coure en els taulells podrits. Amunt, Luart, la sort és rosa i grisa i en tens per una veta del calçat o un pedaç de camisa. Luart, ara has perdut i ara has guanyat. I si les peces són de migra o d'urpa, Luart sempre fa un sort entrellocar. I després que estossega i que xarrupa, diu cargolant les cartes amb la mà. Sí, mira, va com va. Luart vinga a buidar un sac de mentides, de colors blau marins i virolats, de cares amb 100 ulls i pells humides, i fets desllorigats, i se l'escolten tots bocabadats. Conta un calvari d'escorpions i penes, fonedisses del greix, i la perla del pit de les sirenes, i aquells misteris platejats del peix. De tot l'encís ell va tastant les vores, per dir-ne moltes no té el bec covard, i l'aiguardent va amorosint les hores, i no hi ha orella fart per parar el vi del mariner Luart. Quan s'ha desfet el feix de nuvolades i encara tremola esfereït al cel, un tall de lluna amb 12 queixalades, mig blanc d'angúnia i mig daurat de mel, Luart, desfent el tel de la taverna que el sentit li esborra, camina cap al mar, un si és badoc, s'estira com un gos damunt la sorra i canta una tonada a poc. Diu coses dolces de Marianeta, coses coents d'un rei i un bordegàs, i una cançó de xiscles d'oreneta, de rems d'argent i veles de domàs, amb una veu de nas. I avui, tot ple d'unes mentides vives, per sempre s'ha dormit a dins del port. Els llavis, les dents i les genives d'una dona de mar, blanca de cor, li han endolcit les hores de la mort. Els pescadors l'han dut sota una vela, amb un aire sorrut i compungit. Li
li han clòs aquelles mines de mostela i li han creuat les mans damunt el pit. Demà tota la joia serà muda, hi haurà una mica de llebeig covard i un gustet amargant a la beguda i un plor de campaneta cap al tard pel mariner Luart.